TikTok té molta força perquè capta molt bé l'atenció de l'usuari. I en aquest món que vivim ara, que estem constantment lluitant per captar l'atenció dels nostres seguidors o per captar l'atenció del nostre públic objectiu, aquest llenguatge àgil que et fa riure en segons o que et dona informació de valor en segons, és l'èxit de TikTok. L'Alguna Pregunta fa 20 anys que treballa amb el llenguatge del zapping, perquè fa 20 anys que produeix l'APM. Quan va sorgir la plataforma de TikTok ens en vam adonar que aquest llenguatge que nosaltres ja dominàvem de fa 20 anys ens hi podíem adaptar molt orgànicament. Llavors, amb aquest avantatge que portàvem, ens en vam adonar que podíem ajudar empreses, sobretot empreses que tenen una visió més tradicional. Hem treballat, per exemple, amb empreses com Renfe, com el Palau de la Música, com RAC, com CaixaBank, que busquen arribar al seu públic objectiu que està en aquesta plataforma, però tradicionalment mai havien parlat amb aquest llenguatge. La plataforma de TikTok tot és tan canviant, veurem si s'acaba transformant potser aquí en uns anys o se seguirà dient TikTok d'aquí uns anys, això no ho sé, però el llenguatge està aquí per quedar-se, això segur. Vull dir, és la tendència que, sobretot les generacions més joves, han substituït el cercador que abans podia ser Google per nosaltres, doncs per ells el seu cercador de referència és TikTok i que s'informen a través d'aquest llenguatge. Per tant, jo crec que aquesta és la tendència o aquesta és la novetat, que jo crec que ara qualsevol persona que vulgui comunicar-se amb aquesta generació més jove, que a sobre és la generació que té menys capacitat d'atenció, haurà de saber parlar-los aquest llenguatge. Jo crec que això sí que ha vingut per quedar-se.